i el govern català ha confirmat aquest mateix migdia que s'aixeca el toc de queda a partir del 21 de gener i que es mantenen de moment la resta de restriccions. El confinament nocturn s'acaba, doncs, aquest dijous a la mitjanit, però continuen vigents la limitació de 10 persones en les reunions socials, la reducció d'aforaments i el tancament de l'oci nocturn. Unes restriccions que es revisaran setmanalment a l'espera de veure com evoluciona la pandèmia. La restricció sobre la mobilitat nocturna és vigent fins a la matinada del 21 de gener i a partir d'aquella data es podrà circular ja amb normalitat pels carrers de Catalunya. A més, està previst que la resta de mesures que segueixen vigents, aquesta limitació del dret a reunió a 10 persones, les restriccions d'aforament i també el tancament de l'oci nocturn, passin a revisar-se setmanalment en lloc de fer-ho cada 15 dies, com es venia fent fins ara.